Bueno, aquí veiem els pollastres que d'aquí una estona moriran. Aquí veiem els seus col·legues, que ja estan morts. I aquí el senyor que s'encarrega de cremar les plomes. El que més m'impacta dels mercats asiàtics és que tot està barrejat. A 5 metres hi ha els pollastres i ara em trobo una parada, un puesto de cadires i taules i ara fruita, tot barrejat.